A Benicarló, refugis Oscan està jugant un gran paper amb els animalets de companyia i és que l'abandó dels mateixos continua ben evident. Per tirar endavant la seva proposta que des de fa uns anys ja la porten endavant, han preparat per al dia 30 d'abril un gran festival per part de refugis Oscan a l'Auditori Municipal Pedro Mercader de Benicarló. Per lo que este matí, a la mateixa sala de premsa del Museu de la Ciutat de Benicarló, antic convent de Sant Francesc, s'ha fet la presentació d'esta gala que tindrà lloc a Benicarló el pròxim dissabte 30 d'abril, davant la compareixença de Gemma Sánchez i Sònia Beltrán, qui han donat tota mena de detalls no tan sols al voltant de la gala, sinó també de totes les activitats que durant l'any desenvolupen, balanços que, malauradament, al igual que a la resta de municipis de les nostres comarques, els animalets abandonats continuen tenint el seu dia a dia, per lo que han començat parlant d'esta pròxima gala que acollirà l'Auditori de Benicarló per part de refugis Can de la ciutat el pròxim 30 d'abril. Sánchez comentava la següent. Lluitem pel benestar d'animals, principalment de gossos abandonats. La idea de la gala és recaptar diners que ens deixen continuar en el projecte. Llavors, ens hem estat manejant durant un parell de mesos per a poder comptar en diferents col·laboracions, des d'actuacions fins a col·laboradors que ens ajuden una mica a poder pagar els cartells, les entrades i algun gasto més que podem tindre com a extra. La venda anticipada des del dia d'ahir està en diferents llocs d'aquí de Benicarló, en Triat Esport, en Menta, en Ticana, en Fisiomet i les tres clíniques veterinàries que tenim aquí en Benicarló, Sant Antoni, Papaluna i la clínica veterinària Benicarló. El preu de l'entrada són 5 euros. Pensem que és un preu raonable, ja que fa dos anys que vam fer la primera gala van cobrar 3 euros i ens van renyar perquè eren molt pocs diners. O sigui que per a nosaltres pensem que és lo correcte. Que participa la Coral Infantil Bobalà, Triat Esport, que farà la desfilada de roba, infantil i juvenil. Tindrem un concert de piano de Ciro Prats i comptem amb Nassim i Nayara. Sabem que la projecció que tenen en aquest moment és molt important perquè han estat participant en un programa en televisió a nivell nacional. I després tindrem una petita sorpresa perquè tenim dos companyes dins de la Junta de Soscan que fan adiestrament caní i teràpia i disposarem de visites canines dins de l'auditori en un parell de demostracions de com es pot treballar i com pot ajudar un gos a tenir una vida més fàcil. I després comptem amb col·laboradors, com us he dit, que ens ajuden a que poguéssim pagar alguna de les coses que necessitem invertir per a fer la gala, i és Pirotècnia Tomàs, The Big Time, Cafès Bo, Sempre Flora i Pescados i Mariscos Cisco. A part, volem donar les gràcies a Gràfic Mundi per tota una sèrie de col·laboració que està fent amb nosaltres i ens estan ajudant de forma per a nosaltres sorprenent perquè acabem de començar a col·laborar amb ells i ens han brindat molta ajuda. Quan comences un projecte com és Soscan Benicarló o siga un altre, perquè ara, si mirem al nostre voltant, tenim poblacions molt properes que han creat refugis per una necessitat. I parlo d'Alcanar i parlo del Tebre, i hi ha molt d'abandonament. Nosaltres quan vam començar fa 4 anys, ara farà 4 anys el proper mes, era per una situació dramàtica de la gossera municipal de Benicarló. El que és curiós és que hi ha regidors que no sabien que existia una gossera en Benicarló i que no sabien que hi havia una gossera on es sacrificaven gossos. O sigui, en Benicarló hi ha una gossera municipal que fa un recull de gossos abandonats i fins fa un temps, ara ens comenten que ja no se sacrifica, vull dir, és una cosa que es tindria que valorar, però es sacrificaven gossos sants, cadells, no estem parlant d'un gos malalt, d'acord? O sigui, un gos té un temps d'uns 20 dies, 20-30 dies segons la llei, i després es té que sacrificar, es té que eutanàsia. Llavors, quan Soscan apareix no és un caprici, és una necessitat, d'acord? Vull dir, és una necessitat que a dia d'avui continua sent per a nosaltres 1.000 euros al mes de gasto fixe
quasi 5.000 euros de deute en este moment als veterinaris. I com fem per a pagar 1.000 euros cada mes? Ens reinventem. Vamos, intentem, bueno, des de manualitats que ens fan per a vendre, donatius, ajudes de voluntaris, gent que ingressa cada mes de forma anònima al compte de Soscan, 10 euros, 15, 100, lo que poden per a continuar endavant en el projecte, perquè a dia d'avui, 21 d'abril del 2016, no tenim cap ajuda de l'Ajuntament, ni de Generalitat, ni de cap, no tenim cap tipus d'ajuda oficial. Hi ha diverses maneres d'ajudar. Una és ser voluntari, és pujar al refugi, és ajudar-nos a limpiar, a simplement pujar i jugar en ells mentre també nosaltres puguem limpiar. Aquesta és una de les maneres que, o arreglar coses, o perquè el refugi està en unes condicions que necessita moltes millores, però bueno, això l'agraïm molt. Una altra manera és apadrinar un gos. Què significa apadrinar? Significa estar el gos al refugi, fer-te càrrec una miqueta de la vida o implicat en la vida d'aquest animal. ¿Vale? Això ens costa des de 60 euros, ¿vale? Tu te fas càrrec, tens una implicació més emocional en l'animal, tens un seguiment. L'altra manera és fer-te soci, des de 40 euros, o sigui, són 40 euros a l'any. Entonces, això són uns ingressos que nosaltres després, bueno, ja ho ha dit Gemma antes, els gastos veterinaris, per desgràcia, se mos mengen, estem intentant buscar socis per on siga. I l'altra manera és, bueno, hi ha una manera que és una microdonació que ara s'ha ficat molt de moda, que és el teaming, ¿vale? Que això molta gent no ho coneix, ¿vale? I és un euro al mes. Evidentment, un euro meu no fa res, però un euro, un euro, un euro, un euro al mes podem recollir 40, 50, 100 euros, depèn dels timers que siguessin, ¿vale? Això és una manera molt, perquè tots ens gastem un euro en un cafè. Entonces, ese euro del café el llevo y el fico a Soscan, ¿vale?